on hi ha hagut més que un furt ha estat a una botiga de roba i material esportiu del centre de Granollers. Uns desconeguts han trencat a cops de pedra a la matinada de divendres l'aparador del negoci, situat entre els carrers Josep Humbert i Lleó. Segons explica el 9-9, durant la matinada una veïna ha sentit soroll al carrer i al mirar per la finestra ha vist els lladres donant cops al vidre. Tot i que els ha recriminat la seva actitud, els assaltants han sostret diverses peces que hi havia exposades posant la mà pel forat que havien acabat d'obrir.